Som en Ramon Perelló i bueno, m'agradaria guanyar pues, com supos que tots, perquè és una cosa que duim de dins i ens fa molta il·lusió des de petits i bueno, provarem si hi ha sort enguany. Bona, som en Javi Nadal, me diu nutriginer, som camioner i bueno, que fa molt d'any que espero aquí aquest dia i amb molta il·lusió i molt d'any d'esperar també, però bueno, si la gent no té ja compromís i troba que li ha d'agradar, doncs mira, que me votin. Jo som en Jaume Simó, sempre m'han dit de l'Estany, me present perquè tinc molta il·lusió fa un parell d'anys de presentar el carrer de Joan Mas i és un somni que tinc per poder-ho fer, a menys si enguany hi ha sort. Som en Jaume Tabot, som del Port de Pollença, fill d'una Margalida o d'en mi de Miquel i res, i me present perquè m'agradaria representar el nostre heroi local perquè des de petit sempre m'ha fet moltes ganes fer-ho i aquest és l'objectiu d'enguany. Som en Joan Antoni Ferragut, Joan Toma diuen, futur Joan Mas diuen, no? I bueno, què més? I per què t'agradaria que volassin? Hombre, perquè està molt d'anys de veure meus amics, meus antepassats eren els primers a l'ataque i hem d'estar allà, no? Hombre, és un heroi que va ser de Pollença i qualsevol lot de Pollença voldria ser aquest heroi, no? Bueno, som en Joan Llompart Llevanella, Torta, me coneixen, i bueno, som el primer any que me present i perquè avui que me votin, pues, crec que pot ser un bon any i espero que tot surti bé. Som en Rafael Cárdenas, en Rafael de l'Armeria, és el tercer any que me present, fa 2 anys que aquest a les portes i té molta il·lusió que nostra se viu molt aquesta festa i menys se la podem viure de més a prop. Jo som en Pet Cana de Segle, me solen dir en Pet Guineu i res, és el que sol dir la majoria de gent, que sempre, tots els pollencins, quan són joves, sempre me'l fa ja en el present de Joan Mas i encara me'l fa més seró i res més, vull dir, és per complir una il·lusió i per fer una cosa que tots els joves de Pollença m'agradaria ser.